Bé, fa rato que ja hem deixat la creueta i ara estem anant direcció Pujolet. Jo, sincerament, i estem anant per un camí ara enmig del bosc. Aquí encara tenim vells paradisos, vells paisatges. I bé, de moment va tot bé. La caminada aquesta. Anem direcció al Pujolet. Hem sortit des de la creueta. Aviam, la font de l'Abrada i això queda molt lluny. I ara no queda temps per... Avui fa un dia gris, una mica fresc, però xafogós també. Una mica xafogó també la fa, no ho dubtem. Ja no sé si és el canvi climàtic o altres qüestions, no cal donar més arguments, això no ho sabem. Però el canvi climàtic segur que també hi deu tenir una repercussió, o no deu ser l'única. Però igualment, cert del tot no ho sabem. I per tant continuem en el nostre viatge i no anem fent prejudicis d'aquesta manera, sinó que anem continuant i crec que és un bon lloc. Tan preciosa.
Com que encara queda per l'hora de dinar, podem aprofitar per caminar. He fet un rodolí, tu. I bé, farem unes rutes. Jo sempre que estic a Castell, sempre que puc, surto a caminar. Quin arbre, tu. Pugem una mica més a fons. Bueno, què? Arbres d'aquí també. No sé si al final va ploure a la nit, però em va semblar veure alguns llamps. Tens molta raó. Estem passant per davant d'unes reixes i una porta d'accés tancada. Deu ser una propietat privada, segur. Com tantes propietats privades hi ha al món rural encara. Una propietat capitalista individualista. I aquí veiem també... Hem arribat al Mas Pujolet, hem arribat al Pujolet. Hi ha un cartell on diu propietat privada, per almenys aquí ho diu, saps? És a dir, no t'enganyen amb segones intencions. Això és propietat privada i t'ho deixen molt clar. Aquí no podem ocupar i no podem autogestionar cap centre ni cap projecte. Tristament. Ja sabem com és Castellterçol. És un poble molt maco, però també té les seves inconveniències, els seus contres, no? Com diem. Jo em sento més d'aquí que no pas de Barcelona, saps? Em sento més d'aquí que no pas de Sants. Tot i que Sants és un barri que també m'estimo, eh? És un barri maco, un barri bonic, que també té la seva gent. Però bé, depèn de camp. Ja som a meitat del camí. Bueno, la creueta no és un lloc per... Bueno, propietat privada.